Més de 500 microrelats és el nombre total de textos que s'han presentat en el segon concurs de microrelats de novel·la negra de la Biblioteca La Bòbila. Les condicions eren que aquests textos no fessin més de 140 caràcters, que fossin del gènere negre i que es pengessin a les xarxes socials de Twitter i Facebook. És un concurs de microrelats que es poden enviar per Facebook o per Twitter, que convoca el Centre Cultural i la Biblioteca La Bòbila i té el recolzament de l'editorial RBA. Llavors, en principi, hi ha una limitació de caràcters, són 140 caràcters, la llargada que admet Twitter, i han d'estar relacionats amb el gènere negre. Aquestes són les condicions. En principi, en català i en castellà, la primera edició, i a la segona edició ha sigut en qualsevol tipus de llengua. El balanç, absolutament positiu. Vam fer una convocatòria de 15 dies, la vam limitar a la meitat de la convocatòria de la primera edició, i hi ha hagut pràcticament 500 microrelats. També obríem en aquesta segona edició la possibilitat d'enviar videorelats. Hi ha una bona representació pràcticament de tot l'estat espanyol i molts participants llatinoamericans. Hi ha tres premis, un que seria el premi del jurat, hi ha un altre premi que el donen al públic, la gent a través de Facebook pot votar el relat que més li agrada, i després hi havia el de videorelat. El del jurat és una noia catalana, i a més amb un microrelat en català. El del públic és un mexicà, un xicot al voltant de 20 i pocs anys, de Guanajuato. I el del videorelat és un xicot del GMSI, de València. La primera edició va anar tan bé que no podíem esperar-nos un altre any.